que la gent ha respost molt bé. Estem molt contents perquè s'ha omplert l'església. De vegades passa que hi ha més gent a baix que a l'escenari i aquesta vegada no ha estat així. Hem compartit a més concert amb la Coral Sallarès de Gavà. És un cor de gairebé 60 cantants, té una llarga trajectòria de més de 40 anys i teníem moltes ganes de col·laborar des de feia temps i hem trobat l'ocasió amb el Regina Celli de Mozart, juntament amb la Júlia Cessé, que ha fet de soprano solista, i el Jordi Flaquer, el pianista. Doncs el concert ha anat molt bé, jo estic molt contenta. Pel que fa a la meva coral, molt orgullosa perquè han cantat molt valents i molt segurs de les notes, sempre mirant endavant, això s'agraeix moltíssim. Pel que fa al que jo he cantat de solista, també estic molt contenta. Crec que la ressonància de l'església m'ha ajudat moltíssim i m'he trobat còmoda, tot era un ambient molt agradable i molt amical, o sigui que era ideal per cantar. A més, ha estat el tercer concert del cor jove de la Coral Harmonia de Valldoreix. És un cor que està en procés de creació, portem només un any, però tenim moltes ganes, hem fet repertori de musicals, de gospel, i tenim molta energia a l'escenari. Finalment, doncs, la Coral Harmonia, que és l'organitzadora del concert, de fet aquest concert és el tradicional concert de primavera, doncs, també ha pogut mostrar en públic un cop més una part del seu repertori. Estem molt contents també artísticament de com ha quedat tot plegat i bé, doncs, molt, molt contents. Sempre abans del concert hi ha nervis, no saps com anirà, però al final doncs, estem realment molt contents. Per tant, doncs, bé, convidar-vos als nostres propers concerts, ja que l'any vinent serà el 30è aniversari de la Coral Harmonia.